Caminar per Morella sempre és un gust, i més si el que volem és recórrer els més de 400 quilòmetres que té el seu terme municipal. Però avui, com jugue a casa, vull mostrar-vos la Morella més desconeguda eixa, que sols coneixem és d'ací. Avui ni castells ni murades, avui parlem d'aigua. Hola, Carlos. Buenas. Passejar per ací dona gust, eh? Pues sí, un dia preciós, el monte, l'aqueducte, l'Obert. Jo venia buscant aigua i crec que sí que el puesto idoni, no? Perquè un aqüeducte és sinònim d'aigua. Pues sí, és el naixement de l'aigua de Morella, mira, és el lloc adequat. Morella tradicionalment sempre ha tingut problemes en l'aigua, no? Sempre, ja des dels orígens, buscar aigua era buscar vida, entonces cal buscar un lloc adequat per tenir d'aquesta aigua i portar-la al poble, que és un poc com el cordó umbilical que uneix la mare i el xiquet, doncs és el mateix. Este conducte és l'aqüeducte que porta l'aigua a Morella. Ara l'aqüeducte no està en funcionament, però l'aigua d'algun puesto venia, no? D'on ve? Bueno, esta aigua ve d'una font que es diu la Font de Vinachos, que està a 3 quilòmetres d'ací. Pues si te pareix, si m'acompanyes un poquet, anem en ruta, perquè jo vull veure l'origen de l'aigua de Morella. Anem a veure la font. Vinga, va. Bueno, Carlos, per fi bec aigua. Sí, esta és la font de Vinachos, que és la font que portava aigua a Morella. En l'aqüeducte que han vist, no? En l'aqüeducte que han vist. Així és l'origen, anava per l'aqüeducte, uns 3 quilòmetres, un escanonall d'una d'altura per una d'ample, fins a la font vella que arribava a Morella. Jo és que esta aigua n'han vist, però m'apareix poqueta, jo voldria veure més aigua, on podria anar? Bueno, doncs seguim per així precisament. A mà dreta tens el naixement del Toll Blau, que és una preciositat, la font de l'Esperança, on veuràs aigua a la gana. Doncs vinga, Carlos, moltes gràcies, vaig fent camí. Molt bé. Vinga, gràcies. Bon camí. 1, 2, 3, són les últimes gotes i res més. 3, 2, 1, s'ha de... Hola, Juanjo. Hola, què tal? Te veig molt ben acompanyat i en aquesta companyia segur que hi ha aigua per ací propenya. Sí, hi ha aigua al Massenar, a les basses i tot això. El que passa que els manantials estan més avall perquè això és muntanya. I si plou molt perquè plou molt i si plou poc també serà un problema, no, per a vosaltres? Sempre ha sigut així. A vegades quan cau massa ja havia de parar de ploure i a vegades quan no fa molt de temps que no plou ja havia de començar a ploure. I pel Rama funcioneu en aigua almacenada, no? En pous, en basses? Sí, en basses naturals i depòsits i tot això, aunque tindria que hi haver més almacenament perquè quan hi ha dèficit no n'hi haguem, però ens anem a apanyar com podem. Perquè una primavera plujosa com esta suposo que heu perdut molta aigua cap al riu, no? Pues sí, te dona llàstima que se'n vagi cap al riu perquè quan ve sequera dius aquella aigua que sobra si estiguera pues ara la tindríem. Bueno, Juanjo, ve que així aigua que corre no trobaré. On tindria que anar? Pues mira, direcció de cara a la Carcellera, els manantials estos del Toll Blau i ahí pues tindràs aigua a la gana. Perfecte, Juanjo, pues això treballar bé, vinga, va. Vale, continua vinga, la ruta. adeu, vinga, gràcies. Que l'aire es torna vent que mou el temps que passa. I baixant, comencem ja a escoltar el riu de les Corses. El nostre destí ja està ben a prop. I el cap massa ocupat. Mare, això sí que és el que estava buscant. I no em digueu que aquestes vistes no són espectaculars. I ara descobrireu per què a este raconet li diuen el Toll Blau. Mireu, mireu!